Hola xics, hola xiques. Anem a repassar com passar d'un número mixt a una fracció. Així tenim un número mixt format per un número natural i una fracció i volem passar-ho tot a sols una fracció. Val? Vinga, és molt mecànic i molt senzill. Mireu, anem a multiplicar el número natural per el denominador i a sumar-li el numerador. Val? Ja ho tindríem. El denominador és el mateix i ara realitzem aquesta operació. 3 per 5, 15, més 2, 17 cinquens. Anem a fer-ho de nou. 8 per 7 més 3, més el numerador, i el denominador el mateix. 8 per 7, 56, més 3, 59. Anem a la següent. Ja no vaig apuntar-ho, ho faig de cap. 9 per 10, 90, més 7, 97. I el denominador, el mateix. La última. 6 per 2, 12, més 1, 13. I el denominador, el mateix. Aquest és fàcil. Vinga, a practicar. Adeu.